Hola, sóc Nerea i avui estic a l'Horta Sud. M'han convidat a fer una passejada amb bici i mireu quina bici. Avui compartirem i descobrirem tots els avançaments que s'han fet en matèria de sostenibilitat en els pobles de l'Horta Sud. M'acompanyeu? No tinc cap dubte que aquesta torre no es podria haver construït sense el treball de moltes persones. És impossible imaginar una obra d'esta envergadura sense el treball de totes i tots. Un dels principals objectius és crear una xarxa de carrils bici que connecti tota la comarca, com este mateix, que ja connecta diferents poblacions. I dins de poc estarà acabat l'anell verd metropolità, que unirà el riu Túria amb l'Albufera. Mentre passeja pel centre històric, pensa en el projecte Serà Horta Sud. A la comarca s'ha aconseguit seure en la mateixa taula associacions, institucions públiques, empreses i universitats per a desenvolupar conjuntament solucions eficaces que milloren la nostra qualitat de vida. Això sí que em pareix un èxit. La xarxa del carril bici m'ha dut fins al Parc Natural del Túria. Sabeu que al costat del poble hi ha un pas de València? Tenim esta meravella? Això és el resultat de cuidar la natura. Des que en la comarca de l'Horta Sud van decidir unir forces tan sols fa un any, els canvis s'han fet palpables. Alguns municipis de la comarca ja estan plantant arbres i creant zones verdes per a contrarrestar els efectes del canvi climàtic. Quin dia més bo que fa? Hauríem d'aprofitar un poc més el sol i també posar-nos les piles en matèria d'energia renovable. En 13 municipis de la comarca ja bonifiquen l'IBI a la ciutadania per la instal·lació de plaques solars. El que ahir semblava impossible, avui comença a ser una realitat. I és que si totes i tots treballem conjuntament, l'Horta Sud serà